Y si comienzo a grabar, mejor. También. Momento de partida. Ha habido A veure, ens connectem tots a consultar el senyor de Twitch. Hola. Molt bones, Faitos. Pardell. Ens falta un Parce per aquí. Parce ha caigut. Vale, pues se'n tornem un altre cop. Va, que ara ja gravo i això ja va per gaming.cat. Presentació de... el consultor de senyoreta Twitch 2.1, 2.2, perdó, el 2.1 el va fer l'altre dia el David. Vale, i ara fem un upgrade d'aquest 2 i fem el 2.2 i presentem el LT Pardell, lliutenant Pardell. Hola. De... Hola. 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 Qui hi ha per aquí? Hosti, ha vingut tothom. Vale, guai, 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 m'agrada. Representació de tots. Això mola, això mola. Vale, no sortia, a veure, no sortia el canal a Discord. Vale, sí, sabeu el que passa? Hi ha un límit per grups de gent, de 10 persones, i mira, millor que segueu per Twitch. Ah, i, això és mentira. Sí, sí, no, no, m'ha posat el comentari. Fem repàs, hi ha Flytos de Nintendo Hype i de Catacraft, Parce també de Nintendo, no, de Catacraft i XDAX, també tenim el Lieutenant Pardell, de Catcom. El Cidret també. Digue'm? El Karen també és de Catcom. Yeah. El Karen també és de Catcom, és veritat, i estava jugant amb mi a Hots aquests dies. Sí. I Master Lippy com a representació dels Pepin Gamers, de Battlefield i altres coses rares com el joc del Conan. Però bueno, sí, jocs de tites. Sí, jocs de tites, jocs de Conans per allà amb taparrabos i espases. Fent cases de... Sí, sí, bueno, són bastant surrealistes els directes i són divertits. Vale, pues... Espera que us heu equivocat de pàgina, en lloc de gaming.cat és porno... porno.cat. Hòstia, pornhub.cat. Comença molt bé, tu. Missatge que pels que portin gaming.cat ja sabeu quin és el següent directori de gaming.cat. No, xerrupa cabeça. L'altre. Vinga, concentrem-nos. Aquí, petita introducció de Twitch, que és Twitch, que és un canal de fer directes, ha semblat a YouTube, però no es carreguen els vídeos, sinó el que es fa és directament. YouTube també pots fer directes, però... Hòstia, el gos. Però YouTube està més enfocat a penjar vídeos. Twitch, no. Twitch està més enfocat a fer directes. Vale. Que es poden fer directes a YouTube? Sí, però millor Twitch, vale? Que es poden penjar vídeos a Twitch? Sí, però millor YouTube, vale? Perquè els vídeos també s'eliminen al final, costa de postejar-los i tot això. Per als qui no esteu gaire familiaritzats amb Twitch, res, aquesta és la pàgina web, també teniu aplicació de PC, crec que de Mac també, no m'equivoco. No hi ha gent aquí per fotre amb la bronca. I per canviar, quan esteu fent el directe amb l'OBS, dashboard, i aquí canviaré una miqueta. Que li volia ensenyar el Pardell, tu m'ha de canviar. Ole, ja he petat tot. És que el Pardell és un Pardell. Hola. Ah, bueno, saluda, Minerva. Hola. Hola. Que també jugava amb tu amb el Hots. Sí. Està aquí preparando cubatillas. Hola, mare meva. Oh, collons. No, perdona. Cuba Libres. Cuba Libres. Sí, vintage. Ja és que el Ron no el tolero. Doncs mira, per dir, el tema de títol del directe. El consultori de la senyoreta Twitch. Ara perquè ho escrivi, Twitch. Vale. El consultori de Berto. Jo també he pensat això, no m'ho puc creure. Mare meva. A veure... Que per cert, ja no el fan. Sí, bueno, sí, al Movistar. Però no, perquè ja... O sigui, bueno, no ho sé, però jo el seguia des de YouTube. Que perquè estamos haciendo un tutorial, joder, tio, que estem a classe. Atenció que el David Cat està ja connectat, està comentant està fent spam al chat. És guai, això. Va, David, vine d'aquí, no, que ens acompanyes. Bueno, que no tingui follant amb la família, tampoc. Hola. Hola. Mítel. Hola, David. Hello, Dan. Hello, Dan. You?
Et sentim? Sí. Perdoneu, és que estàvem al meu directe i m'he anat tardíssim perquè no se'm connectava bé el mòbil. Vale. Sorry. Almenys tu tens excuses, saps, si o no? Vaig a regular volums aquí. Vale. Esteu aquí, Flaitos, Lippy, el Parce, hola, què tal? Hola. Hola. A veure, i res més, update. I per d'ell, un altre dia repassem el capítol 1, vale? Cap problema. I també repasses el capítol 2.1 del David, que va fer amb Pepins. Vale? I vale. Anem a saco, eh? Anem a saco. A veure... El intensivo a las 10. ¡Tachán! La puerta del infinito aquí. Vale. ¿Qué tenemos aquí? A ver, David, tú vas a explicar el tema de escenas. Inception. Es Inception total. Vale, David, tú vas a explicar el tema de las escenas, todo eso, cómo configurarlo. ¿Vale? Sí. Y que se vaya a repasar, ha de anar allá. A tomar por culo. No, ha d'anar allà, ha d'anar al vídeo del David, que per algú el va fer. Ah, s'ha de venir amb la feina feta. I ara avui en repassem això. Com nassos fem la retransmissió? Perquè havia tot el pitote, va, de fet ja encara, jo tinc pitotes encara amb el tema de la configuració, de que caiguin els frames, de que hi hagi coses rares, vale? El que veu aquí baix, ara ho estic assenyalant, drop frames, la CPU, les fonts per segon i aquest color verd amb els cribats per segon, això, vamos, és a dir, ha de ser... Això ha d'estar perfecte tot el rato, com aquell qui diu. Si has de sacrificar qualitat, sacrifiques qualitat perquè sigui fluid, vale? És a dir, si veus una retransmissió que està de puta mare però té un drop frames, tu el que fas és pirar-te-les. I el que fa l'altra gent també és pirar-se-les, vale? Llavors, primer de tot, jo segueixo els passos d'un youtuber que he estat mirant, vale? D'aquest home d'aquí, vale? Aquesta pàgina, bueno, és la Bíblia, aquesta pàgina. I amb aquest vaig estar veient, si millor et fa test de frames i de programes per fer el, bueno, el 240, el 264, que és anar amb la CPU, o l'MB, que és anar amb la GPU, vale? I el tio et fa comparacions, està superguai. Després també et parla... Bueno, això és el que repassarem. La pestanya Output, que és la mort. ¿Vale? I per què és la mort? A veure, primer de tot, primer vídeo. Aquí tenim dues coses, que és el base i l'output. ¿Vale? I veureu una cosa rara amb la meva resolució. Jo vaig amb 10-19. ¿Vale? És la pantalla reciclada que tinc i no puc fer més. I vaig a 1440-900, 1440-900, vale? Vosaltres si teniu pantalla, si sou gent normal i teniu una pantalla de 19, de 9-16, no, de 19, de 16-19, de 16-9, sí? De 16-9, vale? Aquí el que tindreu és el X1080 o el X740, em sembla que era, el de inferior de 1080, i aquí serà la resolució que teniu vosaltres a la pantalla. Vale? Això és el que a l'OBS llegirà, però després a l'output és el que veurem els vostres viewers a Twitch, vale? Aquest d'aquí, a l'output. Vale? Si tu el que vols és retransmetre amb una escala més baixa o a la mateixa, hauràs de tenir, si és la mateixa d'aquí i d'aquí. Si és amb una escala més baixa, hauràs d'anar a 740 o hauràs d'anar a 360, em sembla que és la següent, o 480, vale? Sempre comptant l'amplada, no la llargada, vale? De la resolució. No intenteu pujar, vale? Perquè forceu bastant la GPU, i això d'aquí, vale? El reescalat, si vosaltres el que feu és reescalat, estareu fent servir la GPU, vale? Tot el rato aquí anirem parlant de qui s'encarrega, la GPU o la CPU. Depèn dels vostres jocs, també. O si una cosa, un apunt. Si jo tinc GPU i CPU, què passa? Vale. Tots tenim una CPU i una GPU, vale? El que passa és que tu pots carregar la CPU posant, jo què sé, l'Spotify, controlant això, venga, controlo això, controlo el Firefox, si algú teniu obert, també controlo el Twitch, vale, pues la CPU es carregarà a tope i dirà, pues, no et faig bé l'Steam, hi haurà drop frames, reescalarà el píxel
i et sortirà un Twitch, un directe de merda. Llavors, tu hauràs de sacrificar una miqueta de gràfics del joc perquè la GPU s'encarregui de fer el directe. Què passa? Que la GPU, les GPUs que estan fent ara, la sèrie 9 i la sèrie 10, se'n poden, o la 8 em sembla també, se'n poden encarregar de llarg de fer la retransmissió. I si encara dubtes, el que pots fer és pillar-te una targeta capturadora i que faci ella la feina. ¿Vale? I la targeta capturadora te n'oblides del que gastes amb CPU i GPU. Jo al final vaig fer la inversió, targeta capturadora interna de PCI Express de segona mà i... Va, és a dir, al final, quan la configures, perquè al final és configurar-la, va de putíssima mare. Veus uns gràfics brutals, vale? Llavors, això és el tema del rescalat, que s'encarrega la GPU, i si és igual, doncs, mira, surt igual i no hi ha un rescalat, no hi ha feina extra, vale? Després hi ha el filtre, el Downless Filter, aquest és pel tema de píxels, com rescala o com envia, com fa el tractament de la imatge per enviar-la, vale? Intenteu que no sigui bilinear, sinó que sigui l'opció, l'última opció de totes, ¿vale? No me'n recordo què posava. Lante 2. Quina? Lante CZOS. No sé com es pronuncia això. A menys que tinc jo l'última. Vale. Sí, jo també la tinc, aquesta. Vale. Aquesta és la millor, perquè el que no veureu és... quan veieu un Twitch de Fortnite o algú que tingui pocs seguidors i està començant a fer directes, que veu que de cop i volta cau la qualitat i es veu com, com quadres més grossos, que està allà molestant, és a dir, veieu... Ah, vaig a posar algun exemple, a veure si el trobo. Un compi, Toslor... A veure... aquest és un compi meu de València, però em sembla que aquest té bon directe. Vale? Aquest és informàtic, evidentment tindrà bon directe. Perdona, llavors, tu recomanes el Langto, que és l'últim, sí. Però estàs utilitzant bilineal. Sí, jo estic bilineal, però perquè ho estic fent servir malament, és a dir, perquè ho haig de retocar-ho, vale? També és mania meva per no sacrificar tanta CPU, GPU, vale? Perquè vols que no es mengi tant i vull tenir els jocs a tope, vale? A Ultimate, o els vull tenir a resolució alta, vale? Això ja va cadascú a el que sacrifiqui de GPU. Si en tens a sobres, poses al màxim aquesta configuració. Que veus que, veus que el Twitch comença a fer el burro amb la llumeta verda i amb els dropped frames, baixes, és a dir, has d'anar baixant propietats, com per exemple aquesta, l'escalat, vale? El següent, volia posar l'exemple aquest, aquí no es veu massa, però quan girin, vale? Quan gira, veieu que hi ha com una mena de blur, que són quadradets que apareixen per aquí? Aquest sistema t'ajuda a evitar que siguin grossos o que la teva GPU els arregli, vale? Quan hi ha un canvi sobtat de... un canvi sobtat de parts, de píxels, t'ajuda a calmar-lo una miqueta. Mira, es veu una miqueta. Vale, ah, si tenim el Pardals per aquí. Digue'm. Acaba d'entrar el Pardals. Ah, hola, Pardals. I què més? A veure, tanco això. Vale, i lo següent. Common Frames Value. A veure, això són els frames que vulgueu retransmetre. Twitch et dona aquesta possibilitat, ara poso la graella màgica, vale. Veieu la graella que tinc jo ara? Ara quan s'acabi això? Sí. Vale. Aquesta graella que us ensenyo aquí, vale, és d'una pàgina de configuracions recomanades, però que Twitch ja està basat a que funcioni de putíssima mare amb aquestes configuracions, val? Des de la més cutre, d'un mega low bandit ingest, la cutre, la petita, per fer directes guarros rotllo periscope, 480-60, 720-30, 720-60, i les d'alta qualitat, 1080-1080, a 60 o a 30. Vale? Això és el que heu de posar vosaltres a dintre de la configuració de Discord a la pestanya Output. Vale? Això és la vostra bíblia. I si tenim una més resolució, per exemple, jo tinc una pantalla que és ultrapanoràmica. Sí. I va a 2560. Has de fer rescalat.
És a dir, on hi havia el vídeo, vale? Tu has de rescalar. O has d'agafar una fracció de la pantalla, vale? L'OBS t'ajuda a agafar la fracció de la pantalla que vulguis fer, i si tens una capturadora o passes per targeta gràfica que et faci les funcions de capturadora, la imatge, la captura que fas, vale? La videocaptura, aquesta, o, bueno, això és com si fos una webcam, però és la capturadora. Però la captura de pantalla serà amb una resolució, vale? Tu l'ajustaràs, a veure, tu l'ajustaràs, veus, amb aquests marcs aquí, l'ajustes i dius a quina franja vols que es vegi el joc. Si vols que es vegi tot i és aquestes ultrapanoràmiques, el que hauràs de fer és empaquetar-ho tot perquè arribi de punta a punta i serà com les pel·lis antigues, vale? Que portaven una franja negra d'allà baix. Sí, franges, sí. Vale? Pots aprofitar per aquestes dues franges posar alguna altra cosa, posar, a veure, us ensenyo Clash Royale, vale? No, aquesta no, vale, això d'aquí, això és la careta de Clash Royale. Si jo ara ho aparto, aquí al mig poso el mòbil, el mirroring del mòbil, i a banda i banda, clar, és visió de mòbil, però a banda i banda que tinc chat i els eslògans, i si vull també puc fotre el text de publicitat. Vale? Vale. Llavors tu has d'agafar, reencaixar i aprofitar les bandes per posar anuncis, per posar ajudes de Steam Labs, per posar text, per posar logos, el que vulguis. Vale? Torno a l'Ingame 2. Vale. Llavors continuo amb això, que és la configuració que s'ha de posar a l'output. Depenent, jo em basaria, a veure, el millor és basar-se en la connexió que teniu, vale? Perquè al final qui manarà és el bitrate. Bitrate què vol dir? Doncs els... a veure, aquí, tornem a l'Inception. Bitrate és els bits per segon, no? Bits per minut, bits per segon, que pots enviar... No, kilobits per segon que pots enviar, vale? Hi ha una taula màgica que fa aquest youtuber, que és la que jo m'estava apuntant, que és aquesta d'aquí, vale, que es posi. És una taula màgica en la qual et diu que si tu pots tenir estables 12 megabytes per segon, si teniu una connexió de fibra 50 ja la teniu, tu pots posar-ho 6.000, que és el màxim que et deixa posar Twitch. Vale? Si tens 10 megabytes, baixes a 5.000, si tens 8, baixes a 4.000, si tens 7, a 3.500, 6, 5... i no és recomanat a menys de 5 megabytes, vale? Com a mínim 5 megabytes ho hauries de posar a 2.500, vale? Que seria aquest d'aquí, 2.500 més o menys, el 480-60 frames per segon, vale? I aquí també apunta el tema aquest d'anar per NVEC o per 264. Aquí no et diu que vagis per NVEC o per 264, aquest que posa aquí, 264. Què és això de l'NVEC i el 264? Aquí, vale, que tenim la pestanya de retransmissió, gravar àudio, replay buffer, vale? Això són els canals àudio, per si tens diversos micros, si tens una taula com aquesta. Això és bastant cutre, una targeta capturadora d'àudio, però té diferents ports, llavors els pots anar classificant aquí, i també pot té per pujar i baixar el volum del micro i dels auriculars. Això són les opcions per com vols que surti el vídeo, perquè pots retransmetre i gravar a la vegada, o només gravar per fer un vídeo de YouTube, és molt pràctic per això. I aquest és el streaming, vale? La pista que vols activar, i aquí tens pista, això m'hauria de mirar millor. Tema d'àudio vaig peix. L'encoder, vale? Tens o el 264 o l'NVEC 264. El 264 seques carrega la CPU i l'NVEC carrega la GPU. Ja està. Qui vols que carregui? La GPU? Que carregui la GPU. Què vols que carregui? La CPU? Que carregui la CPU. Per què et posa uns que vagin amb 264 a l'alta NVEC? Si tu retransmets menys, estàs passant menys informació, és a dir, tu processes menys informació a l'ordinador per retransmetre.
Això significa que l'ordinador anirà menys carregat. Vale? I això què vol dir? Que si tu retransmets a baix bitrate, podràs fer servir més CPU, vale, per jugar als teus jocs. O més GPU, més GPU per jugar als teus jocs. I és super recomanable, perquè tu, si vols anar cagant llets, o vols anar amb alta resolució pel teu disfrute i que els altres vegin una merda de retransmissió, o perquè no tira més d'internet, vas amb 264, la GPU va tota dedicada a jugar al videojoc. Què vols retransmetre de putíssima mare? Vale, la CPU anirà ofegada, vale? Llavors li has de passar feina a la gràfica, i és per això que et posa NVENC. La meva recomanació, teniu sèrie 8, sèrie 9, sèrie 10, NVENC, ja està, ja no l'oblideu, vale? A més, les GPUs estan dedicades a fer processat d'imatges i també ara estan dedicades a fer directes. I si a sobre teniu targeta de tipus Gato, tipus Avermedia, per fer directes, aniran tots espajadíssims, no se us recalentarà l'ordinador i perfectes. Li passeu tota la feina de fer el còdec, li passeu a la capturadora, vale? Després, Però, un moment, Pireta, has dit que NVENC era per la GPU. Uh-huh. Vale. Vale? Vale, vale. I llavors per 64 és processador. N'hi ha una altra, que... El QSB baixa. Pot ser que sigui dels... A veure, que no sigui... Vale. Crec que és d'algunes capturadores... et fan un altre còdec, o fan ser un altre còdec i el pots configurar. I són uns altres còdecs de codificació. Una imatge. Bueno, no, són còdecs per processar la imatge, perdó. Vale? Vale. Forçar la configuració, reescalar l'output, vale? Això se suposa que hauria d'anar amb això d'aquí, vale? Hauria de ser el mateix. I aquí comencem amb el tema de les propietats que ja ens estan posant aquí, vale? Això què vol dir? CBR, Constant Bitrate, vale? Ni UV, ni CQP, ni Lossless. Constant. Twitch ja està preparat perquè vagi per CBR. A més, és la millor que hi ha. Si és constant, el que no hi haurà és un drop de frames. S'escalarà, farà algun blur, farà alguna cosa rara, però no pararà la retransmissió. Aquest, a lo millor, el que fa és parar-te els frames, fa un frame drop, aquests altres prioritzen la imatge i no pas que sigui fluid, val? Millor que sigui fluid, és a dir, CBR. Bitrate, la taula màgica aquella d'aquest, vale? Si pot ser constant a 12 MB, 10, 8... pujar la qualitat. El tope són 6.000. Jo em vaig flipar un dia, vaig fotre 20.000 i no serveix per res, perquè Twitch t'agafa i t'agafa just com si retransmitessis 6.000, vale? Jo ara, si baixo, ara faré una brutalitat, que és baixar-ho a 1.500, aquest valor es pot baixar ara. Aquí veure com baixa, o no baixa, sí? No? Ah, no, doncs jo em pensava que baixava. No, doncs no baixa, és igual. Estava fent experiments ara i això no baixa. És igual. El foto 4.000 i sigo. Hi ha un test, vale? Hi ha el Twitch Inspector. A veure, Twitch Test. Vale? El Twitch Test aquest t'ajuda, vale? Qui anuncies de TemLiquid? Ah, és TemLiquid això, sí. Vale, aquesta aplicació el que t'ajuda és a contactar, a fer un test de prova amb el servidor que tinguis més a prop, val? I et diu quants milisegons i quan pots rebre. Si pots rebre 12.000, el fots a 6.000. Vale? I si no, baixes l'escala. I ja està. Després, què més tenim? Pots passar el link aquest que acabes de passar, pots passar-lo pel xat o algun lloc? Sí. El passo pel xat de Discord? Però no sé, sí, em dóna igual, simplement vull entrar-hi. Vale, espera, que m'estiguin recordant. Twitch... Test. Jo encara l'haig de fer, és a dir, jo vaig tan feliç sense fer-lo. L'home aquest ho recomana, val? I s'hauria de fer.
veure... Pregunten que si per instal·lar l'OBS millor l'SSD o dona igual. Vale. És igual. S'executa ràpid i no ocupa. Pot anar a l'SSD o al disc dur. Crec que no canvia molt les configuracions i no està tot el rato com un Spotify o com un Cloud. No està, crec que no està tot el rato escrivint i reescrivint. El que sí que carda és si fas el directe, vale, com estic fent jo ara, que això ja és obviously, vale, és a dir, estàs cremant l'SSD. Crec que jo per mi millor el disc dur, que no passa res, vale, un cop executat amb RAM, tira i ocupa poc. Bueno, podria posar els processos perquè veieu el que gasta, però gasta molt poc. El passo per aquí, vale? I així ja el teniu, vale? Pel canal Twitch. Vale. Tornem a la configuració. 4.000 o 6.000, depenent del que us doni aquest test. Què fem interval? 2. Per què? Perquè t'ho poso aquí. Vale? Què fem interval? Em sembla que era el frame de control per saber si està sincronitzat o no. Vale? No em feu cas perquè no estic gaire segur si és això. Però si Twitch et demana que sigui 2, que sigui 2. El preset. Alta qualitat. Si veieu que us va malament, baixeu. Vale? És a dir, si teniu baixada d'aquell batch o drops frames, baixeu aquesta configuració. Dependrà del joc en què jugueu, el que esteu fent, si us carregueu la CPU, si es carregueu la... Vull dir, es carregueu, no, si carregueu la CPU, si carregueu la GPU, us demanarà més xitxa el programa per retransmetre. Vale? Retransmetrà amb més qualitat, el píxel més definit. Que carrega massa l'ordinador, que noteu que la CPU va a tope, que la GPU està tirant i que el joc... en el joc teniu drops frames, baixeu qualitat a poc, vale? Low latency, high performance, és el joc amb tirada de canllets, l'ordinador anirà super suelto, però l'estima es veurà de puta pena. High quality, bueno, pues si tens un ordinador decent, et retransmetrà molt bé i potser el joc et farà algun tirón, però si tens un rotllo doble targeta o tens una targeta bona i CPU un i5 o un i7 de sèrie 7 o 6, pots anar amb això tranquil·lament, vale? Profil, et diuen baseline o main, per què? Perquè t'ho posa aquí, vale? I això a tots surt igual, vale? Que és el perfil del còdec de l'H264, vale? El còdec és igual pels dos, però l'MBEC el que fa és passar la feina a la GPU en vez de la CPU, i el nivell, que crec que em sembla que deu ser la versió del còdec que a més complet, més xitxa demana, vale? Quedeu-vos amb... Si teniu un bon ordinador, podeu anar amb això d'aquí, però també haureu de mirar si teniu bon internet. Jo estic amb una cosa rara entre mig d'aquests dos, vale? A més que anant amb una resolució de 16 a 10, vaig a 900 de resolució. Vaig amb una cosa molt rara, vale? No posaré el directe, però posa baix, posa 900. Vale? Proveu el Twitch test per saber quan rep la vostra central més a prop de Twitch i veieu quanta resolució heu de posar. O, bueno, quan bitrate heu de posar. Ell mateix ja s'adaptarà. Depenent del que li arribi, o et posa 720-60, o 720-30, o 1080-60, o 1080-30. I s'ha finit. Vale? Si veieu que se us encalla, baixeu les configuracions del preset i del profile. Vale, jo tinc amb auto, però hauria de posar 4.2. Crec que tenia problemes. I amb auto no tinc problemes. Coses del meu ordinador. Millor és pegar d'hòsties amb la resolució 10-16-10. I la GPU em sembla que no posava res d'això. I el que hi fem? Fem raid. I aquest el tinc a 2. Perquè em pensava que era aquest. Pues ni idea. Pues jo crec que 0 i ja està. Pensava que era aquest aquí. Vale. I fins aquí, com configurar el punyetero OBS.
¿vale? El David va explicar el tema de la Key, ¿vale? L'àudio, ho hem de deixar per una altra dia. Em sembla, tu, David, vas explicar alguna cosa de l'àudio? Em sembla que vas explicar alguna cosa. Els hotkeys per fer canvis, per activar cada cosa, que això al final és... Si et vols especialitzar és anar amb això. A les xuminades aquestes del gato de... Els pan... Ai, no, això és wiki. A veure si surt. Els panells aquests que surten. Vale. Per si vols fer producció sèria, vale, tens uns... això, l'Steam Deck, que et fa el mateix que els shortcuts. I això és configurable, el configures des d'això. Aquesta és la que tinc jo. Vale. També, si algun dia us voleu fotre un croma per no sortir tot el fons de la vostra habitació, que jo estic en ello, com aquell que diu, vale. Això és com un rol, ja està, te'l poses al darrere, poses el foco aquest, te'l poses aquí, que il·lumini bé la cara, o poses un foco com aquests. Vale. De fet, ho tinc muntat, però em falta el croma. I em falta una miqueta de temps. I què més? I crec que ja està. Tema OBS, tot el que us ha dit. Ah, no, sobretot això. Vale. Saps que he repassat les pestanyes. Advance. Prioritat de processament de l'OBS. O normal, o per sobre de lo normal. Vale? Això és, a termes generals, el que gasta l'OBS de recursos. Si de veritat vols tenir moltes coses obertes, vols que gasti poc l'OBS i tens processador de sobres, li dius que vagi amb poca prioritat, però si el directe veus que falla i no saps com coi solucionar-ho i a tu t'és igual als gràfics del joc, per sobre de lo normal, vale? Jo el tinc per sobre de lo normal. Jo vull que es vegi de putíssima mare, vaig amb una CPU que és un sèrie 4, vale? I va una miqueta escanyada a vegades, però déu-n'hi-do el que aguanta. I res més d'aquí, vale? Oh, l'Inception. Vale. Repasso el que m'heu dit per directe, perquè, hosti, no estic fotent cas. A veure... Ah, ha sigut el Pardell que m'ha dit el tema d'això. Sí, sí. Vale. I que guai, no veig bé el... Vale, perfecte, instal·la l'OBS, vale. Sí, el tema de l'OBS no grava ni fa marranades sobre el disc dur. Com vulgueu. És a dir, jo tinc l'SD per als videojocs, però potser hi haurà un moment en què faré canvi, perquè estic gravant, borrant, i a més les actualitzacions de Fortnite són quasi bé diàries, i em cremarà l'SSD. Vale, doncs anem cap a una altra cosa. Què més tenia aquí als apunts? Alguna pregunta? Classe? No. Cri, està tot jugant, ja ho sé. Sí, jo la integral la... Vale. Què, la integral, què? No, sí, jo no quarta... he fet integrals. Ah, vale. No, a veure... Que cal Schauman, Que jo no he fet integrals, però que ahir o abans d'ahir vaig descobrir, perquè ho vaig sentir por ahí, que jo no m'havia parat a pensar, que la fórmula per colar el... per calcular l'àrea de la circunferència és la integral de la fórmula per calcular el perímetre, i és el plan, what? Què està passant? Però, i és... Parte. What the fuck? Ja parlem demà, és un altre dia. No, algú més s'ha sentit violat, ara? Sí, una mica. I aquí hi ha d'alletes, per aquí. Vale. Us explico els avantatges de capturadora, vale? La capturadora es veu com si fos una webcam. I a veure la configuració, a veure si surt. Hola! Ah, molt bé, l'acabo de desactivar, molt bé. Si apretes desactivar, es desactiva. Oh, que intel·ligent. Màgia. Jo era wizard. Vale, a veure, configurar. No vol sortir al menú. Molt bé, doncs estic acabant fatal. Oye, no fa cas.
no em vol fer cas. Vale, hi ha un menú que em sortia aquí del Gato que et deia la configuració, diverses coses, ja faré un vídeo a part. No em vol fer cas. Bé, és igual. Vale, altra cosa, Mariposa. Steamlabs. El tema que va comentar el David l'altre dia de... Va comentar primer això, eh? Va comentar... Hòstia, no el trobo. Això, l'Steam Labels. Ui, vale, adéu, a nit. L'Steam Labels, aquest d'aquí, vale? Veieu això d'aquí? Són esdeveniments que jo poso al Twitch amb una pestanyeta que es diu alertes, vale? Per exemple, jo ara activo aquesta alerta de Linebot, fes-me una raid i ell m'envia un seguidor, vale? Això d'aquí, vale? Serveix per mirar les alertes, però també per altres opcions que té Steamlabs, el Redemptions... Vale, és el tema de sortejos i guanyadors. Music Player, que això no ho faig servir per aquí, faig servir el Nightbot. Les preguntes... sí, les votacions. Giveaway... Giveaway què era això? Giveaway title... Giveaway... No me'n recordo què era, però són per interactuar, vale? I després també... Discord, Live Actions... Vale, per quan tens el Discord amb el bot de Steam Labels, els anuncis que es puguin retransmetre directament a un canal de Discord, una ruleta de fortuna, i els crèdits, que és una... pots fer com si fos la Guerra de les Galàxies, que surten els crèdits per agrair a tothom el que recolza, vale? Després tens un directori, que està molt xulo, per veure... bueno, per portar una llista de tots els que s'estan apuntant o no, pots portar una llista, vale? I això és per reiniciar, per esborrar tot el fitxer. I què és això de Steam Labels? Pues, el David us va fer una introducció guai de Steam Labs OBS, que és el programa auxiliar d'OBS, però per Steam Labs, vale? Que agafa tota la configuració de l'OBS i et fa molt més senzilla la retransmissió. Jo no sóc partidari, no em mola, m'agrada putinejar més això. I les opcions que hi ha aquí és tot el que veieu a Twitch, de sortejos, de mirar, de què sé, tots els widgets del goal, no? L'objectiu. Per exemple, si jo, a veure, això d'aquí, el que em sorteix, això d'aquí, la barra de followers, tot això ve d'aquí, vale? Utilitzar un afegit de l'OBS per poder agafar directament pàgines web. I el que et dona aquest còdic d'aquí, el widget, et dona un còdic de pàgina web. Tu l'enganxes a dintre d'algú d'aquí de dintre de l'escena, vale? L'enganxes com a browser, com a pàgina web, li poses aquí la direcció, no? El crees, li poses la direcció aquí i ja està. Aquest és l'estàndard per saber com es fa, bueno, perquè vegis que hi ha alguna aquí en aquesta direcció. Però jo, per exemple, puc posar-li el widget aquest, que, jo què sé, Alertbox, no sé, un goal, Donations goal, jo què sé, aquest d'aquí. Ai, va, merda. Photocopy, foto aquí. I vinga, ja està. A veure si se'm reinicia. No se'm vol reiniciar. Bé, jo el foto igualment. I aquí veureu... Ah, no, espera, s'ha de configurar. Així. Bé. Ah, no, una data. Munt 10 del 2 del 2 del 2019. Vale? I ara aquí sortirà el vostre objectiu. Aquest d'aquí. Vale. Vull arribar a 5.225 euros i em porto 53, ja està. Així es munten els browsers de Steam Labels.
Jo què sé, el pot de les propines, Steam Labels, això què era? Mani... Ah, no, això és actualitzacions d'això dels labels, de Nathan Ticker, bé, hi ha Beaver Count, l'Spin Wheel, el Beaver Count el tinc amb el de Clash Royale, el tinc aquí, això d'aquí, i ja està. I l'última cosa és, a veure, Wishlits. O sigui, aquí podeu potinejar, podeu configurar-lo a saco. No... Ah, el que deia l'altre dia també el David. Hi ha una configuració d'HTML, per qui li agradi potinejar-lo. A mi, jo és que no en tinc ni idea i m'agradaria aprendre'n. O, bueno, directament pàgina web, el que van dir, per nobs com jo, i ja està. I aquí li fots el còdic i et fa un altre format, d'acord? ¿Vale? I l'últim que us volia comentar és això d'aquí, a veure, vale. Això com podeu veure és el dashboard, vale? Hi ha una cosa que és a dintre del canal, vale? Es tenen a la part d'aquí a l'esquerra, a veure que s'acabi de carregar, a veure, el tio està carregant, ara no, a la part de dalt de tot el que tens és la... els enllaços directes al teu canal, ara s'executarà, m'estic veient a mi mateix, serà Inception total. Vale. Tot això d'aquí, que veieu, després dels enllaços, donacions... Ah, també havíem de parlar de les donacions, vale. Faig una pinzellada d'això i me'n vaig a donacions. Ui, va! Tu volia sortir, perdre'ls al cap. Vale, això és l'avís. Llavors... Sí. Aquí veieu el vídeo, títol, quin joc estic jugant jo ara, comunitats amb les quals estic vinculat, directe, vivers en total, jo puc editar-ho, jo puc compartir-ho, no, em puc reportar a mi mateix, vale? I a partir d'aquí, veieu, channel feed, això és per activar un feed de notícies que ho trauran, ojo, això és com Discord. Que els despertes fan algun canvi bèstia, bastant bèstia, vale? Van fer el Twitch.com, farà cosa de 4 mesos, desembre van fer el Twitch.com i van canviar mogollon de coses. De fet, el tema dels bits fa 4 dies que existeix, vale? Això d'aquí. Abans el que s'anava és posar-vos un enllaç de Steam Labels, que et tirava directament cap al teu PayPal i posaves aquí l'enllaç i mira, propina, apretaves aquí i anaves directament a una pàgina de Steam Labs, la teva. Oh, gràcies, aquí seguim-me. I aquí donaves, aportaves una quantitat i et surt aquí alertes. Ells, perquè ho puguin seguir una miqueta millor, vale, els de Twitch, com que es van aparellar amb Amazon, el que van fer és el tema de la moneda dintre de Twitch, que són els bits, que són això d'aquí. I ja està, vale? I un, em sembla que són 0,0 cèntims, vale? És a dir, és un cèntim o 0,1 cèntims, un bit aquí. És a dir, tu pagues 10 euros i tens 500 bits, o 5 euros i tens 500 bits. Per això són els bits. És que són... Un bit, un cèntim. Un bit, un cèntim. Jo en tinc 500. Vale, 5 euros, en raó. Vale, i ja fins a la classificació. Vale, doncs això d'aquí. Tot això de l'edit panels i jo retocar tot això d'aquí. Vale? Ara el que veieu aquí és text i alguns tenen format. Vale? Els haig de canviar perquè estan bastant antiquats. Hi ha un còdic senzill, que és suports Markdown, aquest còdic, que és per posar subratllats, per posar negretes, és el mateix de Discord, ara que m'hi fixo, vale? Tema estrelletes aquestes, per fer el link també, a veure el link, veus aquest d'aquí, It's Catalan, link de la Wikipedia, vale? També podeu posar els emoticons, que si no sabeu com posar els emoticons, Windows té
l'entrada de l'entrada tàctil, com si fos una pantalla, vale? Ara jo tinc aquí accessos directes ràpids. I això va molt bé per escriure alguns emoticons aquí, vale? Surt el teclat aquest, apretes aquí, i oh, mira, puc posar tots els emoticons, vale? Els gats no... Hi ha uns gats per aquí que no pots posar. Són específics de Windows, no? Els gats ninja, gat amb drac, gat volant, aquests no els pots posar. Però tots aquests els pots anar posant per aquí, jo què sé, amb... Bravo, uns guants, vale? I res més, aquí el que podeu posar és els enllaços, amb aquest, amb el Markdown, podeu remarcar-ho, podeu posar un títol, vale? Que us sortirà per sobre, però queda lleig. Queda millor posar un títol d'aquests, és a dir, un banner, val? I a aquest banner li podeu posar un link. És a dir, jo el de propines, directament, si l'apretes, te'n vas a propines. Te'n vas a això d'aquí, vale? Si apretes aquest, te'n vas a gaming.cat. Crec. Sí, te'n vas a gaming.cat. I després, l'última cosa és... A veure... Va, el format... Vale, i l'última cosa és que vosaltres veureu que teniu... Que jo tinc uns labels, vale, d'aquests aquí, que són interactius. Vale? Són afegits. Aquests afegits... A veure com es fan... Dashboard... Vale, achievements, extensions, vale. A dashboard, extensions, a veure que es carregui, que sempre falla el Firefox sempre falla aquest plugin. A veure, Steam Summary, Video, Collections, no, Events, Activity, extensions, vale. Podeu posar, vale, oh, això és nou, aquest no els havia vist, vale, podeu posar panells especials que interactuin. El David té el de el calendari, també té el d'amics i també té el de bits, vale? Jo crec que tinc el de... no tenia el de Spotify? Sí, tinc el de Spotify, vale? Enllaces al teu compte de Spotify i està actiu a l'extensió panel 3, vale? Pots fer-ne... em sembla que pots fer 3 o 4. Ara jo acabo d'activar un, el Jerome on Mamazon, vale? Per crear una llista de coses que vulguis, pots fer promoció i Amazon et paga una part, vale? Si tens ventes, això, però has de ser el següent d'afiliat, que és soci, vale? És a dir, que el desactivo. A les tants del cal és per el calendari d'esdeveniments, de directes, de... no, de competicions d'esports, els amics. Ah, aquest el poso, setes... No, ai, merda, sembla que acabo de tapitjar l'altre. Vale, no, no he tapitjat. I el leaderboard també, va, pues el poso amb un nou panell. Vale? I ara si entro en el meu chat, en el meu canal, veureu si és via internet, si és via pàgina web, veureu diferents panells per interactuar. Doncs aquí el que podeu trobar és no només els Steam Labs que t'ajuden a interactuar, també podeu tenir uns que sobrescriuen sobre el directe, vale? A l'overlay, veieu aquest d'aquí? Això és que se sobrescriu sobre el directe. El David, si us hi passeu, el té. Pots interactuar. Sento que se n'ha creat arreu. Digue'm. Sento que se n'ha Vale, això és sí. Perquè està fallant alguna cosa. Va i bé, pot ser? Va i bé, espera un moment, penjo i torno a connectar. No, ja està. Ja, vale. Ja està. Vale, doncs ha tingut una baixada, una pujada baixada. Vale? Després teniu també el tema del sobrescrit, estava dient, a l'overlay. No? Una cosa és panell, això d'aquí, i una altra cosa és overlay. Vale? Overlay sobre el vídeo, panell. També teniu altres aplicacions que són com l'Steam Labs, el Muxi aquest, vale? I després hi ha panells que ajuden molt a diferents jocs. Com per exemple el League of Legends, a veure si surt. Vale, OPGG for League of Legends. Si vosaltres jugueu a League of Legends i posar un d'aquests, tindreu gent segur.
Per què? Perquè et dona informació sobre el joc, el que estàs jugant, la teva configuració, el win rate, ja d'això, ja fins i tot a Fortnite, per actualitzar les teves dades. És a dir, per comentar quantes victòries de 15, victòries de 1, victòries de duo, vale? Hearthstone Deck Tracker. És a dir, et llegeix la baralla i tens en prohibit interactive footlips for your viewers. És a dir, dones informació de la teva partida amb Hearthstone. Què més? Això és per Life Pets, de... és com si tinguessis un Tamagotchi, World of Warcraft Armory, Fortnite Stats Overlay, el que us dic. Però és que aquest és Overlay, aquest tu apretes i et surt una finestreta, vale? A sobre del vídeo, obres una finestreta i et diu quins estats tens. Després n'hi ha un que és per fer, va, el Dota 2 Tracker, Smart Clip Maps, buah, això ni idea, no controlo. Destiny 2 Armory, vale? N'hi havia un que era per fer, oh, Mobilitics, League of Legends Gameplay, no, no és aquest. N'hi ha un que és per fer càlcul de jugades de Dungeons & Dragons. Hi ha unes paranoies brutals, Instagram Feed, també CSGO Info, vale? Estadístiques en temps real, Summary Info, del League of Legends. N'hi havia un, que ara el trobaré, a Osu Stats, de l'Osu. Sabeu quin és l'Osu, no? Digueu-me que sabeu quin és el joc a l'Osu. Ah, sí. Vale, sí. Vale, vale. És una fricada de joc, però jo flipo amb la gent que juga en directe. I vaig veure un mundial d'Osu i és la fumada més gran del món. Fins i tot hi ha... Jo a tant nivell, no. Jo vaig jugar, però amb la tauleta gràfica i tot, jugant a l'Osu. Imagina't l'avorriment. Mare meva, i tant. I res més, nois, el tema dels panells, això, speedruns, si jugueu a arcade, si jugueu a jocs antics, teniu l'speedrun i és per fer els temps, quan us passeu un joc i contacta directament amb la base de dades de speedruns mundial per saber si ho fas ràpid o com ho fas, ja està. I hasta aquí lo que se daba, no sé si puc explicar més cosetes d'aquí. Que hi ha, bueno, hi ha una cosa que és el... ara sortit. En el dashboard et posa l'enllaç directe. Han fet una nova opció de baixa latència, per si el que tu vols és fer directes en temps real. Ho explica el David. Vale, no sortirà per aquí. I, a veure, activity. Video, clips, collection... Bueno, els clips ja sabeu el que són. Per d'ell, quan hi ha algú que fot alguna fricada molt bèstia, te'n vas aquí, a clip, i el graves, i graves un tros petitó, vale? Quan se us va caure la nau, jo el vaig gravar. Vale? Vaig fer un clip. Llavors, qui l'ha fet, qui estava fent el directe, té aquest clip clavat. I de fet hi ha algú que ha fet ja un clip, que haurà sigut ja, algun dels pepins. No. No, que va. Avui estic tranquil. Avui estàs tranquil, vale. Pues, també realitzar, bueno, això és per fer els events, és per fer directes programats o esdeveniments, no sé per on et surten. Ai, pues no treuré el que vull treure de... Hi havia una opció, no, això no. Va, veus els meus clips, el de l'iPapito del David, es va passar el Dead Space 2. Aquest va ser bastant èpic. Ah, mira-te'ls. A veure. No, això no. A veure. Ah, sí. Vale, això d'aquí. Vale? Com a última cosa. Sobretot, l'Steam Key. Com ho va dir el David, i jo també ho dic, és sagrat això. No ho pot veure ningú. Qui tingui l'Steam Key pot retransmetre el vostre canal. I us pot fotre un puro impressionant. I gravar vídeos que es quedin... Llavors quin dius que és el teu? No, ni el dic. Vale, això. Veieu això d'aquí? Perquè tingueu o latència normal o baixa latència. Si teniu baixa latència, tot el que esteu veient ara es fa amb una latència de... bueno, es fa amb un retras d'un o dos segons. Si poseu normal, se'ls va de putíssima mare, però hi haurà una miqueta de retras. YouTube és molt cabron perquè té una latència brutal, però ràdio de mig minut.
vale? La gent et comenta coses i és mig minut després, no pots interactuar amb la gent. També has de provar el mixer. El mixer diuen que també té baixa latència i és més fàcil el tema de penjar vídeos, no sé, ja ho miraré. Mixer és la plataforma de Microsoft, em sembla que és, i Windows no. També ja està basada, té... no me'n recordo, vaig perdut amb això. I ja està. Ah, no, últim tema, tema ràpid. Pasta. Espera un moment, Espireta. Per què el Malachi pregunta com fer un raid? Espera un moment, pujo volum, digues. Que dic que el Malachi està preguntant com fer un raid. Com fer una raid, vale. On està? Una pestanya que tingui... Vale. Dashboard. Vale, directament al vostre chat. Vale. A veure, abans hi havia el comando host i ara pots fer autohost, vale? Això d'aquí. Això vol dir que quan tu estàs desconnectat, hosteges algú altre. Abans s'aplicava aquest comando host i el nom de la persona, vale? I per treure-li el host és host off i el nom de la persona, li treies el host. Ara és automàtic. Hostejar, pel qui no ho sàpiga, significa emetre el directe d'algú a la comunitat. Exacte. Va molt bé, per si sou una comunitat, us ajudeu entre vosaltres, vale? I a partir de Twitch com o abans, vam posar l'autohost i ja va automàtic, ja no t'has de preocupar. Però quan algú et fa un host, dius, hosti, em porta 5 persones, vale? I ara el que hi ha és el comando raid, vale? La raid significa que hosteges, però no només no és obligatori hostejar, és a dir, que en el teu canal surti l'Steam de l'altre, sinó que directament agafes tota la gent que està allà i li portes directament al canal de l'altre. Però, saps, allò? A saco, vale? Vale, Malarqui, és que no t'havia llegit. Merci, David, per avisar. L'anècdota, David, pots explicar la teva anècdota dels Oscars? Sí, a veure, el tema de la raid normalment s'utilitza quan estàs acabant el directe, acabes el directe, espectadors i tal, i vols, si et veien qualsevol altra cosa que creguis, pot ser interessant per ell, doncs fas la raid i així els gent. Bé, ajudes a que canals que no tinguin gaire visibilitat puguin tenir. A mi em va passar, per exemple, que estàvem fent un directe amb el 101 el dia dels Oscars, i per política de vídeo, per imatge, Twitch anava tancant directes que estaven emetent la senyal de vídeo del tancament. Total, que van xapar tots els Twitchers que eren d'Estats Units i de Rússia, i algú, d'algun rus, hi havia un rus que tenia uns 1000 i pico viewers i va decidir fer-me raid al meu canal, perquè va veure que a mi no me'l xapava. A mi no me'l xapaven perquè ja no estava mantenint vídeo dels Oscars, sinó que feia captures de pantalla i ensenyava els tuits, ensenyava la pàgina web i tal, coses que podia fer. Total, que clar, el meu canal, que no veia ni Déu, bueno, que eren unes 20 viewers tech, de mitjana, de cop vam passar a tenir-ne 600. Així? També, sí, sí, en res. També em consta que li ha passat a Nero, per exemple. Ha passat, tira, 400 i pico seguidors de cop. Gràcies a un. A l'enero també li va passar? Sí. I és que flipo. Clar, això, una raid realment pot ser un toc de sort. Però bueno, nosaltres el que intentem dins de la comunitat catalana és sempre que algú estigui acabant un directe, faci un raid a algú altre de la comunitat. I en aquest directe, algú. I s'agraeix. Ens anem passant els viewers un... Sí, s'agraeix moltíssim. A més de que avisa, fa el... Aquest, sí. Jo tinc el so aquest de la Age of Empires, a l'1. Vale. I clar, és xulo. És a dir, tu estàs allà amb el Fortnite, el David i jo estem amb el Fortnite, ens estan rebentant i comencen a... o un d'aquests i comencen a entrar gent i a comentar i a animar-nos i dius, pues... de tenir 5 persones, que 2 són bots, a tenir-ne 10 o 15, dius,
Home, doncs, alegra una miqueta la vida, això. Sí, no, hi ha més canals més petits. O sigui, hi ha canals que s'han de posar res, Suso, per exemple, i fa molt bé que viuers i puguin veure el seu contingut potser més tant. I també poseu-vos entre vosaltres, entre gent de confiança o del mateix equip, poseu-vos moderadors, vale? Per si mai arriba un troll a engegar-te la merda o a dir-te que l'ho fotre mierda, que això ja ens ha passat diverses vegades. Que normalment arriba un anglès o arriba un castellà i diu, hosti, lo estàs fent en català, hosti, mola mucho. Però sempre hi ha el típic tavernès que només entra per liar-la, vale? El món ja deveria tot. Vale? Sí, sí, sí. I ja està. I crec que res més. Volia comentar l'última cosa. Bueno, jo tinc... Vale, jo tinc el Nightbot. Vale? No sortirà per aquí. Donacions, sí. Com? Ei, donacions. Vale, és veritat, donacions. Tema dels bits. Wow. Vale? Després per cobrar-los em sembla que eren 100, no? Eren 100. Bueno, doncs aquí teniu el tema de les donacions. Podeu posar diferents mètodes de pagament, vale? Però això era per anar per Steam Labs. Steam Labs cobra un tant per cent per donació. No me'n recordo el tant per cent, però és el que ells cobren per fer la transacció, per donar ells la cara. I vosaltres també, si rebeu això, doncs se us apliquen les lleis espanyoles de cobrar, és a dir, de ser autònom. Si mai cobreu més de 2.000 euros per Twitch a l'any, sí que us hauríeu de fer autònoms, vale? Però perquè arribeu a 2.000 euros, vale? Per això més o menys el tema PayPal queda cobert, però tampoc queda cobert, perquè PayPal també s'ha de declarar. Llavors, per evitar-se tots aquests problemes que tenia Twitch amb el tema dels paybacks també, no? Un pau et dona 80.000 euros i després fa el retorn. Però tu en el teu directe hi ha un pau que t'ha donat 80.000 euros i et quedes flipant durant 20 minuts i després es veu que és un troll que t'ha fotut una putada d'aquestes. Que ja n'hi ha gent que fot 1.000 euros per tu, per la teva cara bonica. Què ha passat, vale? I el que va fer Twitch és posar-hi cullerada i va dir, bueno, doncs nosaltres ho hem de regular, és la nostra plataforma, ho hem de regular nosaltres. I què s'ha fet ara? Doncs el tema dels bits. Vosaltres veureu... Joder, el tema rums aquests, vale. Tema dels bits, ho veureu directament aquí, per donar bits, és com uns emoticonos. Vaig a fer una cosa, me'n vaig a un canal i us ho ensenyo, vale, aquí, a veure, connecta, aquest està jugant, no sé, Blazblue, no sé quin joc és aquest, vale, aquest aquí no li pots donar bits perquè no ha arribat a ser afiliat, vale? Tu al principi ets un pringat, ets un del monton, vale? I quan passes unes marques, ets afiliat, vale? Què és? Més de 50 subscriptors, que facis més de tantes hores a la setmana, que hagis de fer més hores, 8 hores en total de 30 dies, vale? I que tinguis com a mínim 3 persones mirant. Ara amb bots és superfàcil fer aquest aquí, que per mi és el més complicat, eh? Hi ha gent que el que és més complicat és aquest aquí. I aquest aquí és el partner, vale? Que per mi, el que us he dit, és el més complicat. I has de mantenir aquests estats més de 30, bueno, com a mínim 30 dies amb els directes, vale? Quina diferència hi ha? Que si ets afiliat, Twitch t'interpreta que ets un afiliat, un treballador, vale? Per Twitch, i pots arribar a cobrar els bits. Aquests bits, si arribes al tope de 100 euros, tu els pots cobrar de part d'Amazon, com si t'estigués pagant Amazon, com si tu fossis un treballador d'ells. Però aquí hi ha una miqueta de lío de papeleo vario i d'autònoms. O potser et pots representar un autònom o una empresa i que l'empresa et pagui tu quan Amazon pagui la quantitat de bits. Això haig de parlar-ho, haig de buscar... M'agradaria parlar amb el Wish Mishu,
A veure si aconsegueixo el contacte i parlar amb ell. És de Barcelona i estem 3 o 4 youtubers que fan també directes a Twitch i vull preguntar-los com s'ho fan. O si tenen un grup de gestors o a veure com ho fan. I quan ets partner, vale, ets ja soci. Aquí ja les coses van en sèrio. Quan ets partner et donen la possibilitat de que puguin canviar els teus seguidors, puguin canviar la qualitat del vídeo, vale? Tens la possibilitat de tenir més avantatges a Amazon i el tema de bonificacions a Amazon, pots fer publicitat dintre el chat, pots tenir falques a dintre de coses teves, pots tenir falques de coses teves a dintre dels vídeos i ell automàticament els va tirant. Són un parell més avantatges i a més crec que tens possibilitats d'anar, bueno, possibilitats no. Crec que passes una escala que ja et veuen una miqueta més com seriosament i et tacten més de vostè a dintre de Twitch. I l'últim ja serà, si voleu arribar a l'obèstia, anar a la TwitchCon, vale? Que aquest és un esdeveniment que només aconsegueixes si hi vas, vale? I aquí ja és arribar al tope de tot. Com que és com una mena d'associació Twitch, és una associació americana, es fa amb la col·laboració de tots. Twitch no és una empresa gran, el que passa és que és una empresa que té molta gent treballant-hi, però indirectament amb el tema de vídeos. Igual que YouTube, bueno, YouTube ho té Google i és més empresa de serveis. Twitch és, heu d'entendre que és més com una assemblea, com algo de l'escup, vamos. I si nosaltres ens hi fiquem a dintre, podem també demanar lo nostre o també demanar el nostre terreny aquí, vale? I el que s'ha de fer és feineta de directes, de retransmissions, de partits, de canals 24 hores, de fer podcast, de lo que sigui, vale? I si vosaltres aneu sols, doncs podeu estar sols, podeu fer com el Parce, sempre poso l'exemple del Parce que fa el dinar, i a mi m'agradaria fer directes aquests, i el David que fa els directes a YouTube, doncs el mateix per Twitch, i ja està. No... Posa't, seguiu-me a Twitch. Aimbot Parce. Vale, ja, no, hi ha una feina dintre de Discord que és intentar agrupar tots els Twitchers, vale? Igual com hi ha una llista de tots els youtubers, i seguir-nos entre nosaltres i fer la comunitat de Twitch més gran. La comunitat de Twitch catalana més gran. Igual que la comunitat youtuber catalana més gran, vale? Alguna pregunta? Us he avorrit, eh? Jo tinc el meu to. No. No, no tens cap pregunta. El Joaquim diu pirata de Fornite. Jo també faig streaming. Com? Pues la veritat és que... el Joaquim que et pregunta que si vols fer streaming. Si moderadors de micros... Ai, no estic veient què és, que m'estan parlant. No, per el chat de Twitch. No estaven dient res interessant. La veritat és que m'ha servit, eh? Perquè una altra cosa no, però el del bitrate em portava bastant perdut i ara ja ho he entès, més o menys. Ah, vale, el Joaquim. Ai. El què? Què ha passat? Què ha dit? Comencem a fer ASRM o què? Hola. Bienvenidos a... Ara tots parlarem. Hòstia, calla, estava fent la broma. És que és això? Estava fent la broma. Recorda una tia que està retransmetent. Bienvenidos a ASMR. Hoy no es el plan. Hoy os traigo un sopling. Espera. Sonidos cosquillosos. Men. El de comiendo pulpo. Ay, no se sent. Hostia. No se sent. Vale, pues imagineu-vos. Hi ha una tia que té els micros aquests com si fossin orelles, es passa tot el rato xixollejant, que és que posa nerviós. On està ara? Però mai heu provat de plan anar-vos a dormir amb un vídeo d'ASMR? No, jo em poso el de Mundo Paranormal. Mundo Desconocido, perdó. Jo abans d'anar-te'n a dormir poses un vídeo de Mundo Desconocido i somies en angelets i coses així.
Bueno, vale. Angelets i ovnis que ens atrapen i ens controlen a tots. Ho poso al canal de YouTube, al link. Estàs fent prova? Ah, mira, escolta, mira, ara que tenim el canal del Parce, que està retransmetent, no sé per què. Jo estic fent prova, estava fent proves, vale. I teòricament sense el micròfon, però mira, ja l'he connectat. Ah. Ja he connectat el micròfon. Ah! Mira, el white jet aquest. Vale. Vale, el white jet aquest és el que us deia, vale? Minijocs, Vigacart, tot això, vale? Song Request... Ah, bueno, jo no l'he fet prova. Això ho he fet ara, perquè ho has dit tu, realment. Vale. Però bueno, que sirve d'exemple. Mira, vols que et doni monedes, que ho tinc per aquí? M'has donat metaparsecs aquest, sí. Metaparsecs es diuen, saps? Quina fricada. Aquí teniu al costat de... Ah, no, merda, que no ho veureu? Ara, així, sí. T'afegeixo 100 parsecs. Vale. 100 metaparts. Bueno, ja provarem coses. Jo què sé, mojinos... El puto asco d'aigua de tothom. A veure... Mojinos... Gaticat, fes streaming. Vale. I, bueno, que et sonarà una cançó, a no ser que tinguis oberta l'Steam Labs, no et sonarà cançó. Oh, ara no sonarà perquè no ho tinc. Vale, us poso un moment, Nightbot. Vale. Ah, i sobretot, quan feu directe, sobretot, tema de les cançons, que aneu sentint. Jo ara estic amb l'Spotify. Vale, molt bé, sí, tal i qual, però a mesura que es vagi gravant el vídeo, si jo el vull tornar a penjar a... Si el vull penjar a YouTube, hi haurà... T'han colat la bola. Sí, m'han colat la bola, sí. M'han menjat ara aquí de pleno. A veure... I quan ha durat? 2 hores i mitja. Ui, el negre quan estava allà en plan... No sé què, no sé quantos... Va, que em tancaran el canal, hòstia. No copyright songs? Ah, exacte, no copyright songs. Això m'ho va dir el 66. Vale? Això us ho poseu, sí, per sota. I ja està. Vale? I teniu diversos tipus. I si no, el Nightbot. Vale? Tira cap al Nightbot. Vinga. No te funciona. Què t'anava a dir? I lo de la cançó? Com sí. Se suposa que ho he de... Quina la cançó? Vale. Cançó. Has d'obrir l'Steam Labels i has de posar la pestanya de DJ, em sembla que és. A veure, tinc l'Steam Labs obert aquí. Però no hi ha res. Ho estava mirant ara. Però és que jo no... Integrations, potser? Music Player, aquí. Music Player, què hables? On? A la sortir per aquí. Jo és que el que tinc és el Nightbot... I al Nightbot pots demanar cançons de SoundCloud, vale? I aquest aquí, a més, té login. Ara m'ho veureu tot. El Blue Yeti este... Blue Yeti? Capta hasta... Sí, del micro que tinc. El que t'has comprat, sí. Capta hasta els auriculars, tio. Sí. Jo també l'he de controlar, Blue Yeti. Ah. Clar, és que et tires un pet i sona. No, però... Pirate Cat, hacemos un hot... No sé, me están diciendo de hacer un fornite. Me gusta el fornite. Es para noobs. Perdona, retira eso, fornite. Vale, ui, ja està. Que potser s'ha de donar cringe. Un moment. Hi havia la proposta també de fer un LOL i hi havia la proposta també de fer un... Quina era l'altra? Un LOL, un Fortnite... A un LOL, mira, he deixat la droga del LOL, però per vosaltres m'enganxo. Però jo també ho vaig deixar. Mira, també era el chat. Vale, wait. Vale. What? Què diu el Nightbot? M'han dit el meu nom 11 vegades. Clar, perquè tinc comandos, vale? Tinc comandos com aquest aquí, vale? Custom, vale? Que et diu, pireta, m'han dit el nom count vegades, vale? Tantes vegades. Jo què sé, si jo... Vale, el Nightbot aquest és un bot que es fot a dintre del chat del teu de retransmissió i a mesura que vas dient paraules pot fer accions, pot comentar coses, pot fotre abans, pot esbroncar... No vas dient paraules. Eh? A mesura que vas dient paraules, de tant et connectes en el chat i dius lentejas i fa una cosa... Sí. Espagueti. No, lentejas no te banean. Si pones pizza con piña, entonces sí. Mira, podria posar... Normal.
I res, que ja està, que ja no ratllo més, va, aneu a acampar, germans. Ja està. Pureta, hagamos vicio. Em vaig a veure motita. Vicio hots. Pureta, abans de... Menos, a veure, parce, parce, digues. Com faig, com dimonis faig perquè soni la maleïda cançó que em demani? No ho sé, no, el Streamlabs no sé com va el tema del Sound Request. El Nightbot sí, Nightbot s'hi fot, i a més el pots configurar perquè la gent li pregunti cançons i tens aquí, has de tenir això obert, vale? I el Sound Request a l'Auto DJ o a la playlist, la gent anirà posant coses, jo què sé. Pregunta-li, pregunta-li a la Moon... Rau, o aquesta que és Twitcher, que està aquí al canal de Discord. Sí, ho té, és veritat. És veritat, per això, és veritat. Que pregunta-li i ella contesta en els Twitch, així que t'ho pot dir tranquil·lament. És veritat, i m'haig de passar perquè la noia està penjant directes cada 2x3. Sí. Podem xerrar amb ella. També... Jo quasi m'ajunto amb la, com es diu, aquesta del Hots, que va sortir una vegada. N'hi ha una. Com es diu? Sí, la... Hosti, no, jo em sabia que la tenia. Hi ha una del Hots, també, que està feta d'aquí. No me'n recordo. Que va amb ulleres. Me cago en Dios. No, jo... A veure, no. Siguiendo. Vale. Que també, no... que va. També, o sigui, també respon al això i tal. Va, també, va, tanquis. Ja m'espavilaré. Nois, ho deixem aquí. Vale, no, però fem un Hots o què? Sí, però tanco aquí el vídeo. Ah, vale. Vale? Vale. Pilla el portàtil. Ens veiem. Ciao. Ciao. Però tanco el vídeo, només. Vinga, fins ara.